Welcome everybody. Molt bon dia a tothom. Benvinguts una vegada més a la festa de fi de curs de l'Escola Lluçanès. Enguany us oferim un espectacle diferent, tant pel contingut com per l'espai on el representem. I és que preparar-lo ha estat un repte per tots nosaltres. Al llarg de 3 cursos hem participat en un projecte europeu, l'Erasmus+. We are a sustainable community, creating sciences group to share sustainable practices. L'objectiu d'aprofundir en la llengua anglesa i alhora reflexionar i innovar en la manera d'enfocar les ciències. Hem treballat en 4 escoles, de Bulgària, Itàlia, Portugal i Romania, amb les quals hem compartit bones pràctiques, experiències i el resultat de la recerca sobre els recursos naturals i energies renovables. Hem analitzat a fons les nostres pràctiques diàries com a ciutadans i consumidors. Hem reflexionat i fet propostes conjuntes per intentar reduir deixades, reciclar i reutilitzar, col·laborant així en la protecció dels recursos i de l'entorn. Tot aquest treball no l'hem fet sols, sinó amb la vostra participació. Famílies, amics, poble, ajuntament, entitats, professionals, que de manera voluntària ens heu concedit entrevistes o assessorament i quan ha calgut també heu ofert mostres de cultura del nostre poble i comarca als companys d'altres països que ens han visitat. Per tant, avui, agraïts i complaguts, us volem fer partícips d'aquesta cloenda festiva que no pretén altra cosa que emocionar-nos. Interpreteu el nostre missatge i feu-vos el vostre. I podeu veure la lluita dels elements naturals com l'aigua, les plantes, l'aire, els petits animals, contra la contaminació. I com tot pot tenir un final feliç si tot hi posem el nostre gra de sorra. La natura parla. Escoltem-la! Per representar-ho hem utilitzat la dansa i la música, dos llenguatges artístics complementaris a través dels quals podem expressar emocions, comunicar i acompanyar diverses accions humanes. En un primer moment, cadascun dels elements naturals mencionats, l'aigua, les plantes, l'aire i els petits animals, farà la seva presentació. Tot seguit, la contaminació estarà desbocada i els intentarà dominar i acabarà per imposar-se. La Terra no es donarà per vençut i al final aconseguirà desprendre's de gas per continuar oferint als humans un planeta equilibrat i ple de vida. Al final podreu escoltar una interpretació de l'Ode de l'Alegria, que el 1972 es va adoptar com a himne europeu per expressar la fraternitat entre tots els éssers humans. És una melodia que tots coneixereu, composta per Ludwig van Beethoven, que al segle XVIII es va incloure en el moviment final de la seva 9a simfonia. La lletra que va utilitzar aquest compositor era del poeta alemany Friedrich Schiller, que va estar traduïda en català per Joan Maragall i que és la versió que cantarem avui. Només ens queda dir-vos que gaudiu de les sensacions i emocions que per mitjà d'aquesta representació volem suscitar en tots vosaltres per tal de ser més conscients de l'impacte que la nostra actitud té en el planeta Terra i poder actuar en conseqüència de forma més sostenible i respectuosa. We hope you enjoy the festival! La Terra està adormida, aixoplugada per un univers que vella pels seus somnis i esperances. The Earth sleeps. A poc, el moviment de les aigües la desperta. S'hi afegeix amb una calma serenada la vegetació i la fauna. Plants and animals come.
La contaminació, present arreu del planeta, s'infiltra en tots els racons i, malgrat els esforços dels diferents elements, vol acabar-se imposant. Pollution is all around. És el triomf de la contaminació. Pollution wins. No tot està perdut. Sempre hi haurà aquella màgia que portem dins i que escampem amb les nostres accions a favor del planeta. Aquelles actuacions que, per petites que siguin, desvetllaran la força, la il·lusió i la confiança de tants i tants homes i dones que lluiten per aconseguir un planeta millor per a les futures generacions. Little changes make a big difference.
La natura parla. Escoltem-la. Listen to nature.
tots els nens i nenes. Heu fet un treball excel·lent, esplèndid. Teníem un repte davant nostre important, com us han dit al començament els alumnes de 6è. Havíem de fer la cloenda de l'Erasmus i ho volíem fer d'una manera solemne, d'una manera especial. 3 anys de feina que volíem compartir amb tots vosaltres. Amb tots vosaltres hi era un entorn diferent, que era aquí, al mig del poble. Per què? Doncs perquè tots hi heu col·laborat, famílies, primer de tot, ajudant-nos en qualsevol moment que us hem demanat des de l'escola, animant-vos, escoltant-vos, participant. Però a més, quan hem treballat amb l'Erasmus, hem fet diferents trobades amb els socis dels altres països i hem demanat col·laboració al poble amb diferents entitats. Entitats que potser ara no poden ser aquí, però els volíem fer d'una manera especial l'agraïment. Sempre que els hi hem demanat, ens han fet també l'espectacle o ens han ajudat a transmetre aquesta cultura del poble, de la terra, també als altres països. I també aquí, al mig del poble, a davant de Calbat, l'Ajuntament, que sempre ha estat obert per tot el que hem demanat. Ens ha ajudat, ha col·laborat, ha participat i ens ha engrescat també a tirar endavant tot aquest projecte. Són 3 anys d'una gran feinada. Una feinada que es culmina amb una frase que la teniu aquí. Escoltem la terra, cuidem-la, estimem-la. Una mica amb aquesta frase ho diu tot. Què volíem? Els mestres de l'Escola Lluçanès som emprenedors, teníem un repte. Volíem transmetre a tots vosaltres aquest missatge d'una manera diferent, amb el moviment i la música, amb el color. I això és el que volíem fer avui aquí. I és cert que ens ha costat perquè era un espectacle diferent, en un lloc diferent. Fins i tot els alumnes se sentien estranys, venint aquí i representant, no sabíem ben bé què, no? Perquè havíem d'explicar això, però amb el cos. Jo crec que avui ha quedat bastant representatiu i hem aconseguit el que volíem. Els mestres ens sentim orgullosos. Els alumnes suposo que també, no sé, ens ho diran. I vosaltres ja ens ho fareu arribar. També volíem dir-vos que hem posat aquí l'exposició de tots aquests 3 anys. Estaríem contents que la visitéssiu, potser alguns de vosaltres ja ho heu fet. I a baix de Calbat també hi deixem una exposició que hem fet als alumnes de cicle inicial del poble, on també totes les famílies han col·laborat. I dit això, em sembla que res més. Gràcies a tots, però espereu-vos un minut, sisplau. Demanaria a una part de la comunitat educativa que, en representació de tots vosaltres, vingués cap aquí, sisplau. Avui voldríem fer un homenatge. Voldríem explicar-vos que hi ha una mestra que jubila aquest any a l'escola, l'Amàlia. L'Amàlia també li demanarem que vingui cap aquí. Sabem que aquestes coses no ens agraden, però ho hem de fer. I tots aquí presents, no sé com posar-me, voldríem dir-li a l'Amàlia que fa molts anys que és a l'escola. Aquí suposo que hi ha exalumnes de l'Amàlia, alumnes, pares i mares que heu tingut contacte amb ella. I sempre ha estat una mestra oberta, participativa, a punt per fer totes les coses de l'escola. Està a la comissió de festes i mai tenia un no, sempre sí, acabat. Sempre està en tot moment al costat de tots. Els que la coneixeu ja ho sabeu, obre la porta de la classe i us explica qualsevol cosa del vostre fill o filla. No sé, moltes coses us podria dir, però si continuo. I ara li voldríem fer un regal de part de tota la comunitat educativa, si li voleu donar. L'Amàlia li dic si vol llegir el que posa aquí, però no sé si voldrà ella o voldrà o llegeixi un moment. Vol llegir-ho.
de la teva llibertat més dolça. De part de tota la comunitat educativa, que ens gaudeixis molt i arribar-te a aquests 34 anys d'il·lusió i entusiasme que han endolcit el dia a dia a l'escola Lluçanès. Crec que aquestes paraules ho diuen tot i ho trobarem molt a faltar.